dar voz a todos los catalanes que nos sentimos españoles, con esos grados de españolidad de distinta graduación. El tema de l'Estatut, diríem, li hem donat sempre tantes voltes que jo crec que la gent ja deu estar avorridíssima, perquè al final és un debat, en fi, una mica estèril. Jo crec que sí que efectivament és un problema procedimental essencial, diríem, perquè no hi havia el recurs previ. Doncs aquí, diríem, tenim un factor d'inestabilitat que tothom coneixia. El que passa és que ningú li va explicar al poble de Catalunya que això al final podria acabar al Tribunal Constitucional. En fi, jo defenso que el Constitucional va salvar l'Estatut. En fi, jo sincerament sembla que no tinguem autonomia. Quan la gent s'ha encarregat de l'Estatut i l'autogovern, bueno, doncs escolti, és que tenim un autogovern a Catalunya. És més, fins i tot aquest autogovern i el president de la Generalitat i les institucions públiques i els mitjans públics de comunicació estan empenyent un procés secessionista. És a dir, fixem-nos allò, si tenim un autogovern que té màniga ampla, diríem, no? I fixem-nos també si Espanya és una democràcia, quan a vegades també es nega el caràcter democràtic d'Espanya perquè no es deixarà fer la consulta, doncs jo em pregunto en quants països europeus se li permetria a un president de comunitat autònoma regional, Länder, enviar una carta a les cancelleries dient-los que s'ha pactat una consulta secessionista. Una gran confusió, perquè és que el problema és que el procés no té legitimitat d'origen. És a dir, a Catalunya encara és hora que guanyi les eleccions un partit independentista. És a dir, Convergència i Unió, a l'any 12, va convocar, he dit, el president de la Generalitat va convocar unes eleccions per treure una majoria excepcional i va perdre 12 diputats. Anàvem amb un programa electoral on la independència no apareixia per enlloc. Deia que una consulta, però no deia per preguntar què, perquè això de la consulta ha de tenir un objectiu, no? És a dir, un no pot voler fer una consulta, uns per l'autodeterminació, uns altres per reformar la Constitució i uns altres per triar entre tres opcions. Un referèndum és per votar una cosa clara i inequívoca. Per tant, a Catalunya això encara no ha passat. El cas escocès tan citat, el problema és que allà sí que és veritat que a banda que tenen una realitat política i jurídica diferent, que és que el Regne Unit no té Constitució, i Espanya sí que en té, i que com la resta de constitucions del món la secessió no és un dret, que jo crec que és un altre dels elements que cal dir-ho. S'ha enganyat els catalans, s'està enganyant els catalans i jo crec que de manera greu, perquè se'ls està fent creure que tenim un dret que no tenim, que és el dret unilateral a la secessió. Pot ser una possibilitat, però no és un dret. Per tant, estem en un terreny diferent. Vam passar del pacte fiscal a una consulta que no sap molt bé què, a una consulta sobre la secessió, i a més amb una pregunta doble encadenada que conceptualment també és una gran presa de pèl, perquè, en fi, no se sap què vol dir un estat no independent i, a més, els partits que han signat el pacte aquest no saben com comptar els vots, cosa que a mi em sembla bastant greu des del punt de vista democràtic, i que té tota la pinta d'acabar molt malament, que acabarà amb una gran frustració quan el dia 9 no hi hagi consulta. I, per tant, jo crec que hi ha una gran responsabilitat dels partits que estan empenyent. Suma molta gent. És a dir, jo crec que a Catalunya hi ha molts ciutadans que, deixeu-me dir d'aquesta manera, pensen amb el cap, diríem, i no només amb els sentiments i amb l'arrebato aquest sentimental, i que veuen que anem cap a una patacada, i que no és raonable, i que no hi ha raons. Podem dir raons de queixa, però no hi ha una raó, diríem. I, per tant, jo crec que per trencar el mur de silenci, jo crec que hi ha un cert mur de silenci, perquè parlar en contra de la independència està mal vist, et fa mal català, et fa unionista, espanyolista, et fa, et volen ficar en un... Jo soc espanyol perquè soc català, i aquesta és la meva forma de sentir-me espanyol, que ha sigut la que sempre ha existit, no? Però sí que és cert que la visibilitat d'aquesta gent que puc representar jo és minsa amb els mitjans públics, però també al carrer. Jo crec que això s'ha de normalitzar, perquè som majoria, i com som majoria ens hem de normalitzar a tot arreu. El tema de deixar-nos votar jo crec que és una trampa que fan els independentistes, perquè al final què és el que es vol votar? Trencar un país, que és Espanya, amb la qual o vota tota Espanya o no vota tota Espanya. Degut a la crisi econòmica i degut a un bombardeig des dels mitjans públics i molts dels privats, hi ha hagut un bombardeig per trencar aquesta relació sentimental cap a la resta d'Espanya. Per això ha nascut Societat Civil Catalana. Primer per donar veu i després per mobilitzar, per sortir al carrer, per dir que no passa res, que som catalans, que som espanyols, per dir que nosaltres estimem a la resta d'Espanya, que la independència ni ens convé ni la volem, crec que no ens convé. Per què no convé, perdona, senyor Bosch? Home, des d'un punt de vista sentimental no convé, perquè trencaríem una relació ancestral amb els altres pobles hispànics o d'Espanya. Des d'un punt de vista econòmic no ens convé, perquè encara que es digui que això s'exporta molt, la immensa majoria de les vendes al nostre mercat és a la resta d'Espanya. Però no solament a la resta d'Espanya, a través de la resta d'Espanya arribem a Hispanoamèrica, Sud-amèrica o Llatinoamèrica, diguem-li com vulguem, que al final és un mercat que el tenim gràcies a lo que és la unitat d'Espanya. És la majoria de gent que no ve d'enlloc. Que no ve d'enlloc, que no té cap antecedent polític i que no ve d'enlloc i que s'ha donat compte que té que existir una altra forma d'expressar la seva catalanitat
profundamente española. Lo que hay es una gran falsificación histórica en Cataluña en estos momentos. Ahora estamos viviendo el tema del tricentenario, del 1714 a 2014, la guerra de sucesión, que no de secesión, que es como se intenta vender a través del conseller Homs y de los dos señores estos que llevan el tema del tricentenario, ¿no? Que es el Miki Moto, ahora es Miquel Calzada, antes era Miguel Calzada, y el señor Toni Soler, que son dos personajes conocidos de la televisión. La guerra de sucesión de 1714 fue una guerra civil española en la que catalanes, que allí los llamaban butiflés, y otros catalanes austriacistas lucharon por un concepto de España distinto, pero que se batieron, y también castellanos, como por ejemplo el general Villarroel, que fue el defensor de Barcelona, y los tercios castellanos, que también estaban luchando en la misma Barcelona contra catalanes que eran borbónicos.